Mare meva, eh? El que costa pujar a vegades aquí, per alguns carrers de Tarragona, i el poc que costa a Santa Tecla, que la gent li és igual, i puja i baixa un munt de vegades per la part alta. Madre mía. Més Santa Tecla ja estaríem tots con un culo com el mío. Bueno, veieu aquesta plaça? Avui jo golfa guia turística. Aquesta plaça, que és la plaça del Rei, eh? Ampla. Pues això, Santa Tecla, no la ves. La plaça no la veus perquè està tota plena de gent. És increïble, eh? Com canvia la part alta a Santa Tecla. Haz una panoràmica, efectivament, efectivament. Sí, sí. Bueno, quina casualitat que avui hi ha castells. Amb això de Tarragona Ciutat de Castells. Bueno, això que veureu ara, bueno, quan ens adentrem, no és ni un quart del que està ple de gent la part alta a Santa Tecla. Casualment són els xiquets. Jo no ho he elegit, eh? Vale, va, espera, espera, que ja comença, eh? Perquè jo ja els he explicat que són de per la part alta, no? I els he explicat que sí, els hi mola que Santa Tecla estigui com molt concentrada aquí. No, i et jo, dius... Jo, que surto al, jo em dic Pol, Pol Mascarell. Pol, jo que surto al drac, des del meu punt de vista dic que sí, que trobo molt bé que es faci per aquí, perquè, doncs, històricament, doncs, el nucli fort de la ciutat sempre ha sigut la part alta i de tota la vida, doncs, s'ha fet per aquí, tots els locals de les associacions i entitats, doncs, està per aquí i al final la gent que sempre ha viscut a Tarragona i així gent important i que té nom, doncs també ha sortit d'aquí de la part alta i, bueno, i penso que sí, que està molt bé que segueixi fent aquí i que així sigui, segueixi. El Pol opina això i... Sí, sí, jo totalment, igual. O sigui, jo crec que és una festa major de Tarragona, vale, però s'ha de fer moltes coses aquí per alta, és com la festa major de per alta, quasi, quasi. Llavors, tot el que sigui castells, actes culturals i tal, ho has de fer aquí. Òbviament has d'incluir també els altres barris, sobretot els barris de Ponent també i tal, perquè vinguin amb la cultura nostra, però la majoria d'actes com s'estan fent ja s'han de fer aquí. Bueno, ja està. Proposta agafada. Bueno, Pol, ja estarem atents. Sí, anem per Santa Tecla, al drac, a veure si et veiem. ¿Vale? Bueno, gracias, nois, que vagi bé. ¿Vosotras qué mejoraríais? Uy, madre mía, yo creo que es un poco imposible porque es el tema simplemente de la gente, que viene muchísima gente. Pero la verdad que el Seguisi y todo lo hacen muy repartido por toda la ciudad. Todo lo que hacen es todo el casco viejo. Entonces, arreglar cosas de esas, yo creo que los horarios y todo está bastante repartido. La gente que vive aquí... Pues ya saben que es una semana que es un poco complicada. Pero yo también he salido para ver gente un poco de la part alta, a ver qué les parece. A veure, primer noms per presentar-nos. Com et dius? Maria Dolors. Dolors? Juani. Juani? Com ma mare, eh? Juana. Juana, hòstia, Juani, Juana, eh? Qué bueno, eh? Germà Juana també. Hòstia, que bo. Ma mare, pues li diuen Juani, Joana, jo mama. Vale, pues mira, empiezo contigo, Juana. Bueno. De la part alta, no? M'heu dit? Sí. Llavors, Santa Tecla, ho viviu a tope perquè la majoria d'actes se fan aquí, a la part alta. A vosaltres us sembla bé, ho viviu bé, que estigui tot aquí? A mi bé, caiga caliu. O sea, tu estàs ahí també en l'ambient, eh? Sí, claro, estamos aquí aburridos, caiga algo bueno, por lo menos. A ver, espera, voy con Juan. ¿A ti qué te parece, Juani? Molt bé, la verdad, molt bé, molt bé. Molt bé. Sí, sí. És que a vegades, no, hi ha gent que és normal que igual es queixa o no li agrada que hi hagi tant soroll i tal. No m'agrada. M'agrada molt. A tope, a tope. I me falta Maria Dolors. L'última. A tu també a tope. Digues, per mi sí. Que no sigui tant de turisme, que n'hi hagi activitats, que pugi gent de Tarragona i que valori una mica el casc antic, que és el que necessitem. Molt bé. D'acord? O sigui que aquesta Santa Tecla us veuré per aquí disfrutant a tope, eh? A tope. Jo un dia cridaré Juan i Juana i Maria Dolors i a veure qui m'aixeca la mà. Doncs pues molt bé, moltes gràcies. Adéu. Et falta una mica per Santa Tecla, no? Sí, però bueno, jo ja he començat el compte enrere perquè avui he sortit al carrer per preguntar a la gent. Tu ets de la part alta?
Més o menys, els meus pares viuen al Camp de Mar i jo sempre he viscut a la part alta de Granada. Me vale, me vale. Sí, sí, sí. Vale, llavors he preguntat, la gent de la part alta, com viu Santa Tecla? Perquè la majoria d'actes, per molt que a poc es descentralitzi, estan aquí. Sí. Com ho vius tu? T'agradaria que hi hagués menys actes que, no sé, si dorms bé, no dorms bé, estàs farta de soroll o no? No, no, farta de soroll, no. Ah, vale, vale. No. Pregunto jo. No, fins i tot et diré més. Quan va ser Santa Tecla 700 anys passats que es va fer un llibre de contes, sí. El meu conte era les nits que van ser dies. I és que quan es va proclamar finalment el 1600 i pico, no diré la data exacta perquè la pifiaré i m'ho retrauran tota la vida, es va il·luminar amb fanals, antorxes i tot la ciutat i durant 3 dies mai es va fer de nit. O sigui que una mica l'esperit de Santa Tecla ja era aquest quan va néixer. O sigui que endavant la festa, sí, per què no? A tope, eh? Però tu saps que hi ha gent que igual es cansa, gent que viu a la part alta. Hi ha gent que fins i tot fa la maleta i marxa de la part alta. Però si no podem fer ni celebrar la festa major, després anem a les festes majors dels altres llocs, saps? A celebrar-les. Anem a la Patum i tal, ens encanten, però a casa nostra no volem soroll, demà no. Hem de ser generosos. A festa major, soroll i vida, tot el dia. A tope. I Maria, ja que estàs aquí, no? He d'aprofitar, no? Alguien important que tinc aquí. A veure, estem així de la mà de Repsol, a veure si aconsegueixo que em paguin gasolina, perquè obriran un concurs, ¿vale? Perquè la gent proposi millores per Santa Tecla. Llavors, si tu participessis, tu què milloraries de Santa Tecla? Uau, què milloraria per Santa Tecla? M'agafes així com en casa? Això després ho retallen i és proposta electoral. Vale. Maria Roig en su momento va dir això. M'agafes una mica en calces. Què milloraria? Ostres. Mira, en alguns llocs potser, com que fem molta vida al carrer i fot un sol de nassos, en alguns llocs ja ho fan, hi ha carrers que fiquen com uns toldos molt guais, ho fan abans i tal, però uns tolditos així com per aguantar millor la solana, que després els dies són molt llargs, doncs mira, jo què sé. Uns tolditos, Vale, uns tolditos. Està bé, no, està bé, cuidado, com a iniciativa està bé. No em ve molta cosa al cap, però... Però sí, no, el del pregó que ja vam començar a fer al balcó és molt guai, que participa tothom, vull dir, no, bien, no sé, uf. Tolditos, bueno, els tolditos, està bé. Com a proposta de tolditos, no, està bé. Bueno, que és important no agafar insolació, vull dir que fa molt de sol. Bueno, tot i que per Santa Tecla sempre algun dia que plou, però bueno. Tolditos o chubasqueros o alguna cosa així. Sí, un algo. Bueno, Maria Roig, et deixo, eh? Està fent una cervesa el que sigui, eh? Que diu, bueno... Un tinto de verano, perquè he acabat ara de treballar. Sí. I estic aquí amb el meu fill i la meva família i era com, bueno, i els amics, sí, un poc de relax, un poc, tampoco mucho. Bueno. Un poquito. Bueno, i ens veurem per Santa Tecla, amb alguns quants tintos de verano, sí, lo que sigui. Sí, ens veurem per Santa Tecla i a veure si algú ha fet allò amb macramé o alguns toldos, també estaria guai. Jo, mira, jo... Ara tu copiar els socialistes, no, t'imagines? Ara, no, no, perquè estic pensant al meu carrer, al carrer Sant Domènec, sí. Allí estaria guai, eh? Pues mira, que no, jo com a veïna que no ho proposi. Maria, ens veiem, merci. Ens veiem, a tu. Gràcies. Adéu. Això huele a Santa Tecla, això. Jo faig un exercici per Santa Tecla. Bueno, amb els Xiquets de Tarragona, els tambors i graies dels Xiquets de Tarragona de fons, que això també ho sentirem molt a Santa Tecla. Acabem. I amb això de fons, amb això de fons. Ganes de Santa Tecla, ganes. Jo he començat el compte enrere. I avui hem anat per la part alta, aplausos, A Santa Tecla, a la part alta, el que és aplaudiments també tindreu molt. Hem vingut per la part alta? Hi ha festa a la part alta, es concentra molt? Sí, la gent de la part alta s'ho passa bé? També, també. Seguirem, recordeu, propostes per millorar Santa Tecla. Tenim un concurs obert, informació molt millor explicada que jo a Radio Ciutat de Tarragona. Participeu per millorar Santa Tecla? Sí, efectivament. Repsol, págame la gasolina, arriba. Y con estos aplausos, que me los tomaré para mí, acabemos aquel vídeo. Gracias, gracias.